Hola. Nina. Sí, ja la pots agafar perquè a més està en una posa molt tonta. És que és moníssima ella. Molt bé. A veure, acosta-te-la més i que se li vegi la carona. Espera, que em ve el sol així i em vaig a moure, Carles. Així, ara, ara. A la reina. Acaricia-la una miqueta. Ai, que guapa que és la nena.